Aparquem el cotxe ací a l'explanada al costat del poliesportiu i començarem el nostre itinerari per la plaça Major des del centre urbà. Arribem a la plaça Major i ara seguim en direcció cap a l'Ajuntament. Hem vingut pel carrer Suera Alta i al costat d'una creueta trobem les senyals indicatives cap al castell de Maús. Només prendre el ramal de la dreta ens aboca a una carretera des de la qual ja podem veure al fondo el castell de Maús. Als 7 o 8 minuts de caminar per la carretera arribem a la segona senyal que ens desvia cap a la dreta en direcció al castell de Maús. Arribem als 10 minuts un pont pel qual passem per sobre i només passar-lo tenim un creuament. Només prendre el desviament a l'esquerra trobem de seguida una nova senyal que ens desvia ara cap a la dreta i seguim pujant per una senda empedrada. Arribem a un reguer que travessem i seguim de front. La pujadeta es fa a alguns trams prou empinar. Més o menys al mig de la pujada trobem al costat de la senda un corral abandonat, quasi baix del castell, i nosaltres seguim per la nostra senda. Seguint les senyals de les pedres, arribem fins a la base del castell 40 minuts després d'eixir de Suera. Arribant a la base, la senda es fa plana i comencem a pegar-li la volta al castell de Maús. Pujant, arribem a un punt de creuaments, però nosaltres hem de seguir sempre en la senda cap amunt, cap al castell. En la senda trobem una pedra amb un tres marcat, que deixem a la part esquerra i seguim pujant. Arribem a un punt prop de la base del castell on trobem una explanada amb unes pedres per seure i nosaltres prendrem la senda que tenim a mà dreta i la qual ens portarà fins a la base del castell. Seguint per la senda que ens porta fins al final del castell arribem a un moment en el qual hem de pujar per un ribàs i seguir la senda fins a la base del castell que tenim ben a prop. En la base, a mà dreta, trobem el que possiblement fora una estança del castell o un aljub. Arribem al castell al voltant d'una hora després d'eixir de Suera. Finalment, després d'una costosa pujada per a trobar la senda i a més per la dificultat del desnivell, arribem al castell de Maús, situat en el terme municipal de Suera. Baixem per la senda per on havíem pujat al castell. Als 10 minuts d'anar baixant pel castell, del castell, arribem a les restes d'una casa que deixem a la dreta i seguim avançant sempre en descens. Atenció, només arribar a la casa tenim un creuament que hem de prendre a l'esquerra, al costat d'unes pedres marcades, i seguir sempre en descens. Arribem ara a una nova construcció que deixem també a l'esquerra i seguim descendint per la senda marcada amb un toneig de pedres. La senda transcorre un tram llarg paral·lel a la carretera que tenim al fondo, al camí que va a la Font de Castro. Als 25 minuts de descendir del castell arribem a una construcció on la senda s'acaba i trobem una nova senyal. Des del final de la senda prenem una pista que va paral·lela al camí de la Font de Castro asfaltat
Iniciem la tornada cap a Suera per la pista fins on hem arribat a la Font de Castro. Arribem al creuament i seguim recte en direcció Suera pel camí vell. La via és a l'inici una senda, però de seguida es fa una pista prou ampla que transcorre sense cap pèrdua paral·lela al riu i al camí de la Font de Castro. Deixem a la dreta un embassament dins del riu que està al costat de la carretera i seguim per la senda on poc després passarem pel costat d'una torre de guaita. En un creuament podem pujar cap a la direcció del castell o cap al que posa Suera Alta, però nosaltres seguim cap a Suera, on ens queda només un quart d'hora. Arribem per un tram de senda empedrada a la caseta que havíem vist al començament i des de la qual havíem pres la senda que pujava al castell. Ara, però, seguirem fins al poble de Suera. Creuem novament el primer pontet i ara ja ens dirigim pel camí de la Font de Castro cap a Suera.